El comerç és una de les principals activitats econòmiques de la ciutat i el sector que més llocs de treball genera. Per això, Sants Montjuïc vol dinamitzar i potenciar aquesta activitat al districte i per aconseguir-ho ha posat en marxa un pla de comerç. Volem tenir una capacitat de gestió del model de comerç dels nostres barris juntament i de la mà de les entitats que són molt potents al nostre districte que diguem-ne, conformen aquesta realitat d'aquest comerç de proximitat. El pla preveu desenvolupar un mapa de fires i mercats, promocionar comerços emblemàtics, senyalitzar les zones comercials o fomentar la formació dels botiguers en les TIC. Unes mesures que han estat molt ben rebudes pels botiguers dels diferents eixos comercials que té el districte. Sí. Llavors aquest el té, el mateix, la flor. La valoració que en fem és molt positiva perquè en aquest moment de tanta crisi qualsevol ajut que vingui és d'agrair. La veritat és que el districte s'està treballant molt bé d'una manera molt participativa amb el Consell Sectorial de Comerç i estem fent moltes mesures per reactivar una miqueta l'economia del que és tot el districte de Sants Montjuïc. Aquesta iniciativa ha comptat amb un pressupost de 40.000 euros per aquest 2014 i està previst que el proper any s'incrementi la quantitat destinada en 60.000 euros.